Este muntó de runes que tenim darrere i que la màquina està triturant amb tanta voracitat és el que feia pocs dies era l'alqueria de Romaguera. Com veieu, ja l'han enderrocada. Sabíem que podia passar, però no deixa de fotre. Tinguérem el trist privilegi de ser els únics en assistir en directe. Per cert, podeu veure el vídeo al blog del blog en un matí en el que feia fred. Feia fred de cos i feia fred a l'ànima també. Les imatges de l'operació són una impactant metàfora. Teníem l'immens poder de l'excavadora, l'estúpid progrés, front a un vell edifici, pot ser símbol del propi poble valencià. Amb un lleu moviment de la cullera de ferro van desaparèixer 500 anys d'història i part del paisatge urbà que han conegut els nostres avantpassats. L'edifici tenia els seus orígens al segle XVI, com demostren absolutament tots els estudis i informes. Gandia celebra l'any vinent el 5è aniversari del naixement de Francesc de Borja i amb un bon pessic pressupostari lloarà la seva vida i la seva obra. Abans, però, s'apressa a enderrocar un edifici coetani. No és una paradoxa, és la demostració del cinisme que ha dut el nostre país al precipici. Els botxins han menyspreat les veus sentimentals de milers de ciutadans i les veus autoritzades d'arqueòlegs, d'historiadors, d'etnòlegs, fins i tot l'informe del Consell Valencià de Cultura. Aquests botxins que han fet desaparèixer l'alqueria de Romaguera tenen noms i cognoms. No els oblidem.